Com els comentàvem fa un moment, avui al programa volem parlar d'esport femení. Ho volem fer per partida doble perquè la comarca del Bages arrenca els actes del 50è aniversari del futbol femení a la comarca. També clou una campanya que es va engegar ja fa uns dies i que volia trencar qualsevol estereotip pel que fa a l'esport femení. Anem fins a Sant Fruitós de Bages, allà hi tenim a la nostra companya, la veien a l'inici del programa, Laia Cerarols, molt bona tarda. Explica'ns com ha anat aquesta campanya que ara acaba. Bona tarda de nou, Clàudia. Doncs sí, aquesta campanya va començar, de fet, el 8 de març i acaba ara, just en el moment en què començarà la celebració d'aquests 50 anys de futbol femení a la comarca, com et deia a l'inici del programa. Nosaltres, per parlar-ne, ens hem vingut fins al camp de futbol del municipi de Sant Fruitós de Bages. De fet, darrere nostre veieu l'equip femení a la vi del Fruitosenc. I per parlar d'aquesta campanya i també dels 50 anys de futbol a la comarca ens acompanya l'Àdria Mascunyan, consellera comarcal del Bages i també alcaldessa d'aquí on som avui, de Sant Fruitós. Bona tarda. Bona tarda. Com ha anat aquesta campanya de més esports, menys límits i quin era l'objectiu? Aquesta campanya que va arrencar el 8 de març passat, que per tant ja porta alguns mesos de rodatge, neix amb l'objectiu de visibilitzar l'esport femení, de fer que no segueixi tan amagat, de dir les dones també practiquem esport i volem ser-hi i volem que se'ns respecti com a tal i que se'ns valori com a dones esportistes i a més de sensibilització a les grades, amb les famílies, el respecte, la tolerància, per tant una crida a la bona convivència entre l'esport i a més a potenciar la part de l'esport femení. Una campanya que el que pretenia era trencar estereotips, també, i donar aquesta visibilitat a les noies i a les dones que practiquen esport. I heu fet diverses accions per fer-ho visible. Quines han estat? Sí, s'han editat fins a 8 cartells, cada cartell amb una temàtica diferent. Hem fet cartells de passar dels estereotips, de treure l'etiqueta de l'esport femení o l'esport masculí, d'aquest jugar a futbol, per exemple, que és molt etiquetat com un esport d'homes, doncs fer-ho passar a que tothom pot practicar qualsevol esport. El fet de cridar per animar i no insultar, per exemple, no? Hi havia un cartell fomentant el respecte, hi havia cartells de fer visibles els equips femenins del poble i, per tant, d'enviar tots els equipaments esportius, els cartells amb els equips més femenins que teníem, les esportistes d'èlit que tenim, dones esportistes d'èlit que no són reconegudes de la mateixa manera, doncs també vam fer cartells en aquest sentit. I també en el d'aprofitar el lloc que ocupa una dona dintre d'un club esportiu o de la pràctica d'un esport per mostrar, no?, el fet de que hi és i de que també val. Per exemple, amb oficis relacionats amb l'esport, no? Amb la periodista o l'àrbit o l'entrenadora, que moltes vegades doncs, no es tenen tant en compte com ens agradaria. I una mica aquesta era la idea, poder-ho visibilitzar. Llavors, a més, ens ha vingut seguit amb la campanya, amb el fet aquest dels 50 anys del futbol femení a la comarca del Bages, per tant, ho enllacem i donem continuïtat perquè no sigui campanya només. Ja vam dir que la fèiem des del març fins a l'octubre, aquesta campanya, doncs l'allarguem, la perllonguem, aprofitant aquests 50 anys del futbol femení al Bages. Hem parlat dels cartells, però també s'ha fet formacions tant a regidors i regidores, però també a tècnics. Exacte, formacions a regidors i regidores, a tècnics municipals en l'àmbit esportiu i també a professorat dels diferents centres educatius, el professorat d'educació física, també s'han fet formacions una mica per això, no? Per anar empenyent i anar fent pòsit amb aquest tema de la igualtat que sempre ens fa tanta falta. Quina valoració en feu d'aquests mesos que portem de campanya? La valoració és molt bona perquè ha tingut bona acollida, perquè realment els inputs que ens han anat arribant dels diferents llocs on hem incidit han sigut molt bons i amb moltes ganes de poder-hi anar treballant i els cartells, de fet, els veiem encara ara en molts equipaments esportius de la comarca. Per tant, això és important. També vam fer una campanya pels vestuaris inclusius, de manera que no quedin tan etiquetats o que no sigui el vestuari d'homes i el vestuari de dones, sinó convidant a que tots els equipaments esportius fossin d'una manera molt més clara, oberts i sense tantes etiquetes. Queda feina per fer encara en aquest sentit? Malauradament sí. Malauradament sembla que aquesta feina no se'ns acaba i que hem de seguir-hi treballant. Insistirem, perquè com que ho hem de fer i ho hem de fer entre totes i tots, no ens podem rendir, hem de seguir-hi treballant. I parlem d'aquesta celebració d'aquests 50 anys de futbol femení a la comarca. Si dona la rellevància important al futbol femení i a les que fa 50 anys van començar? Sí, clar, és un fet important, no? 50 anys de dones jugant a futbol a la comarca, que quan van començar, si ens mirem la foto del cartell, és que n'hi havia que anaven amb xiruques
a jugar a futbol. Vull dir que no era ni molt menys les oportunitats que tenen les noies d'ara per jugar a futbol, que van amb uns equipaments estupendos, sinó que anaven amb el que tenien, anaven a jugar als forats on podien, els forats en el sentit de temps, per ocupar els camps, perquè no era una cosa prioritària, perquè no tenien la rellevància que poguessin que es mereixessin, però allà hi eren, i eren tossudes, i insistien, i tenien moltes ganes de jugar. Llavors els hi hem de donar aquest recolzament o aquest reconeixement a la feina que van fer, perquè van posar una primera pedra per anar avançant amb l'esport femení. Com ho celebrarà la comarca del Bages aquests 50 anys? Ja està prevista l'edició d'un llibre que ho commemora, que explica tota la història. A més, està previst fer una exposició que començarà a Manresa i que després anirà girant pels diferents pobles de la comarca. Manresa és un dels punts on va començar el futbol femení, però hem de dir que hi havia jugadores de tota la comarca. Sí, això és el que ens han explicat. Les dones que en aquells moments van començar a jugar eren de diferents poblacions, ara s'han tornat a juntar i estan treballant amb el llibre, per tant, tornen a estar en contacte i veiem, no?, que hi ha de diferents pobles, perquè Manresa, no ens podem oblidar, és capital de comarca, per tant sempre ha estat un efecte de crida. És més fàcil, evidentment, fer un equip femení a Manresa que no pas fer-ne a cada poble de la comarca. Per això comença Manresa, però amb gent de tot arreu. Seguirem de prop la celebració d'aquests 50 anys i com n'és d'important que les jugadores que veiem ara darrere nostre, no?, les més petites, sàpiguin com va començar tot plegat i com van lluitar les primeres dones aquí a la comarca. Exacte, és important, no? És el que deien. Hi havia que anaven amb xiruques, que la roba no era la més adequada, que els camps amb els que jugaven no eren com aquests que trepitgem ara, no? Però elles hi eren, i això és important fer-los-hi saber, no? A vegades, amb la canalla d'avui en dia, els diem és que els teus avis, quan eren joves, feien no sé què, no? Doncs, bueno, doncs també lluitaven per la igualtat amb aquesta cosa tan bàsica com és, o tan poc, que ara en aquests moments ens és tan habitual i tan quotidiana com és el jugar a futbol. Doncs Adrià Mazcunyan, consellera comarcal del Consell Comarcal del Bages i alcaldessa de Sant Fruitós, gràcies per acompanyar-nos avui aquí al vostre camp de futbol. I Clàudia, com et deia, seguirem de prop la commemoració d'aquests 50 anys de futbol femení aquí a la comarca del Bages. Ho seguirem ben a prop, al torn de tarda.